Però el Premi Born és molt més que un guardó. El cercle artístic també estalona companyies emergents convocant residències perquè dramaturgs i actors puguin treballar en els seus projectes. Enguany, 3 joves catalans han pogut treballar en el seu muntatge. Es diu La Volta al Món amb 80 ties. L'amor ha estat l'opi de les dones com la religió, el de les masses. Mentre nosaltres estimaven, ells governaven. La frase que l'escriptora Kate Millett va dir en una entrevista a la periodista Lídia Falcón resumeix La Volta al Món amb 80 ties. L'obra dona el protagonisme a aquelles dones importants en l'àmbit de la cultura o la ciència que van ser oblidades en favor d'homes. El muntatge recorda que fa poques dècades elles podien ser comares però no metgesses o concertistes però no compositores. Tia es diu per enfatitzar alguna cosa, sigui positiu o sigui negatiu, i nosaltres el que volem enfatitzar és tot el positiu que han aportat aquestes dones, no? Quines ties que han fet aquestes coses tan importants i que ens han portat fins aquí i que moltes d'elles són desconegudes. Després de la bona acollida del públic que ha tingut l'assaig obert, La Volta al Món amb 80 ties podria estrenar-se l'any vinent a una sala de Barcelona.